bus híbrid. Projecte Retrofit. A Transports Metropolitans de Barcelona som respectuosos i estem compromesos amb la protecció del medi ambient. Per aquesta raó, estem en contínua investigació per a incorporar noves tecnologies més eficaces i sostenibles que redueixin el consum de combustibles i les emissions contaminants, com són el monòxid i el diòxid de carboni, hidrocarburs i partícules sòlides de sofre. Transports Metropolitans torna a apostar per la propulsió híbrida en els autobusos de la seva flota, desenvolupant el projecte Retrofit, que consisteix en la conversió d'un vehicle de motor dièsel a un motor dièsel i elèctric combinat. El projecte es realitza en els tallers de TMB en col·laboració amb Siemens, que subministra els equips, ADAC, que porta l'enginyeria de disseny, i Noge en la part de la carrosseria. Des d'Enginyeria Bus de TMB es supervisen i validen totes les modificacions a efectuar sobre el vehicle, tant a la fase de projecte com a la d'execució. La tecnologia triada per TMB per a aquest projecte és la configuració híbrid sèrie, que és la més adequada per a vehicles de transport urbà. Els sistemes de propulsió híbrida consisteixen en l'aprofitament de l'energia cinètica produïda pel vehicle en el seu moviment per recuperar-la en energia elèctrica en les fases de frenada i retenció, per així carregar els acumuladors que es denominen ultracaps. Aquesta operació pot arribar a suposar un estalvi energètic de fins a un 30% del combustible i, en la mateixa mesura, també una reducció d'emissors contaminants. Un altre avantatge que s'obté és un major confort a causa de la disminució de la contaminació acústica, ja que el motor tèrmic d'explosió no està en funcionament al 100% del servei. Ens preocupem pel medi ambient. Quan circula en mode elèctric pur, l'energia necessària pel moviment del bus és subministrada pels acumuladors d'energia ultracaps. Quan l'autobús està en fase d'acceleració o circulació normal o en fase de frenada o retenció, un alternador principal en el primer cas o l'equip de motors de tracció funcionant com a generadors en el segon, s'encarreguen de subministrar l'energia elèctrica necessària per carregar-los si la seva capacitat està per sota del 60%. La transmissió de potència necessària per a moure el vehicle s'efectua mitjançant la instal·lació de dos motors elèctrics trifàsics de 67 kW que ataquen l'eix de la junta cardant i eliminen la caixa de canvi convencional del vehicle original. El projecte Retrofit es defineix en 6 fases. Primera, anàlisi prèvia. Consisteix en l'estudi previ del sistema per a determinar les ubicacions dels equips a embarcar i els elements a reforçar en la carrosseria, com són l'estructura del xassis i la suspensió, i dissenyar l'electrònica de control i gestió. Segona, desmuntatge d'elements originals. Desmuntatge dels elements originals del vehicle, com el motor i la caixa de velocitats, l'eix cardant, escapament i altres elements. Tercera, optimització règim de gir. El motor d'explosió és sotmès a una auditoria pròpia que determinarà el règim de gir òptim per a poder reduir consums i emissions contaminants. Des d'Enginyeria Bus d'Autobusos de Barcelona, en col·laboració amb Tallers Centrals d'Autobusos de Barcelona i STA, desenvolupen els protocols d'assaig del motor per obtenir les curvatures característiques de potència, par i consum que determinaran el règim del motor a aplicar al bus híbrid. Quarta, ensamblatge.
Unir els equips nous a la carrosseria i al motor. Amb aquest objectiu es dissenyen suports, bancades, elements hidràulics, eòlics i pneumàtics auxiliars. També s'han dissenyat tots els circuits elèctrics electrònics que permetran la comunicació entre els dos sistemes, motor d'explosió i motors elèctrics. Cinquena. Parametrització SW. Configuració de l'electrònica dels equips embarcats que consisteix en la parametrització dels períodes d'acceleració i frenada, fases de recuperació d'energia, supervisió de sistemes auxiliars instal·lats i altres operacions. En aquesta fase s'inclouen les proves de camp que permetran adequar el vehicle a l'explotació més eficient i òptima. Sisena. Imatge. Disseny de l'imatge corporativa interior i exterior del bus. Entre tots, fem un transport públic net que ajuda a millorar la qualitat de vida de les nostres ciutats. TMB aposta per les tecnologies verdes. A Barcelona, TMB és el que ens mou.